tothom. Si volen, podem passar les preguntes ja directament. De fet, quan en Xavi Xirgo em va proposar, deu fer fa un mes o més d'un mes, al compartir aquestes reflexions amb vostès, jo no sabia que havia pactat ell que aquest cap de setmana hi haurien les jornades d'Unió i que avui el president faria una conferència i que em quedaria com el pernil i el mig. És molt pretensiós el comentari. En qualsevol dels casos, moltíssimes gràcies al Moment Zero i gràcies al Punt Avui i gràcies a tots vostès per tindre l'oportunitat de compartir algunes reflexions. Jo avui he vingut a parlar de recerca, ho sento molt. Parlarem de recerca. Però em permetran que farem una aproximació de què està passant en el món i de com, amb un paral·lelisme en el que va passar a Catalunya en el segle XIX, en aquests moments en el món s'esdevé el que anomenem la revolució del coneixement i com un procés d'incorporació en la revolució del coneixement ens pot permetre i pot ser motor i justifica el ser un estat normal, el ser un país més al món, el ser un estat independent. Per tant, començarem amb una aproximació, si això funciona. Sort que era de coneixement. No em funciona. Ara, començaríem la definició de què entenem per coneixement i si diem coneixement com a sinònim del saber, Xavi Xirgo hi ha fet referència, o el resultat de l'aplicació de la raó al mètode empíric, com explicar la realitat. De fet, coneixement és tenir poder. I si pensem en la història de la humanitat, hem posat algunes fotografies aquí sota, si pensem en la història de les civilitzacions, les civilitzacions s'han desenvolupat, els països s'han desenvolupat en funció, molt proporcionalment, al nivell de coneixement que generaven els seus habitants, els seus ciutadans. De fet, fins i tot, a l'equilibri de poder entre les nacions, els equilibris que han hagut entre una civilització i una altra es basen molt en quina és la seva capacitat de generació de coneixement. I això és així a mida que avancem en la història. I si mirem el recorregut en els últims 100 anys, això és absolutament intens. I des d'aquesta perspectiva, per tant, podem reflexionar sobre el que ens va passar, com els deia, en el segle XIX. I en el segle XIX, a Europa, s'esdevé el procés de revolució industrial. Probablement, en termes de coneixement i en termes de transformació de l'equilibri del món, en els últims anys, doncs, a l'àmbit del segle XIX, va ser el moment més transformador o de canvi d'equilibri fins i tot en l'estructura dels propis països, fins i tot en els equilibris de govern intern, fins i tot en el desenvolupament o els equilibris en termes de poder entre les nacions. I què passa al segle XIX? Que en el procés de la revolució industrial, com vostès saben, l'únic país que s'incorpora a la revolució industrial sense tindre les condicions de recursos naturals bàsics, com eren en aquell moment el carbó, és Catalunya. Això passa a Anglaterra, passa a Holanda, Alemanya, bàsicament, i passa a Catalunya. I Catalunya és l'únic exemple en el món que s'incorpora en el procés de revolució industrial sense tenir carbó. El que fan els catalans en aquell moment, molt als inicis, és pensar que el que feien els anglesos a través del carbó situat en un invent tecnològic com era la màquina de vapor, es podia fer també amb els molins i la força de l'aigua. I posteriorment vam saber comprar tecnologia i desenvolupar-nos, no tan competitivament com els que tenien carbó com a recurs natural, però fer un desenvolupament importantíssim. Això va comportar en aquell moment també, en el moment paral·lel, la renaixença cultural, econòmica i l'impuls o el naixement del catalanisme polític. I naixia també perquè el procés de revolució industrial feia que Catalunya mirés en aquells països punters que es desenvolupaven,
paral·lelament amb un estat espanyol decadent, amb la pèrdua colonial, que no sabia retrobar-se a si mateix ni quin era el seu paper en el món. I en aquell moment tenim, torno a dir, el procés de revolució industrial paral·lelament amb la renaixença política del país com a pròpia reconeixement propi d'identitat. I han passat 100 anys en els quals el catalanisme polític, precisament amb la mateixa mentalitat del procés d'aquella burgesia de la revolució industrial, ha intentat que l'Estat li fos un instrument útil i que l'Estat, en aquest cas l'Estat espanyol, entengués quines eren les necessitats d'aquell desenvolupament econòmic, cultural, identitari, polític d'un país com Catalunya. I durant aquests 100 anys hem intentat fer una aproximació de reformar l'Estat perquè fos còmode també a la nostra realitat. Què és el que ha passat durant el segle XXI, durant aquests primers 14 anys del segle XXI? El que ha passat són dues coses paral·leles. Primera, en el món hem tingut una crisi econòmica molt rellevant. En el cas del sud d'Europa, amb incidència externa però amb problemes domèstics molt rellevants, un creixement molt basat en sectors de poc valor afegit, molt dependents de la demanda interna, molt dependents d'alts endeutaments tant públic com privat, que ens ha portat al col·lapse. I paral·lelament, políticament, ha hagut la negativa final a l'acceptació per part de l'Estat d'una realitat que pogués esdevenir còmoda pel desenvolupament nacional del nostre país. I això ha estat paral·lel. Quins són, per tant, a l'aproximació aquells països que han pensat que el model econòmic tenia que ser un altre? Quan parlem de crisi en el món, no tots els països l'han patit igual, no tots els països l'estan superant de la mateixa manera. Quins són els països, sobretot en el nostre entorn occidental, que se'n surten? Són aquells que fan l'aproximació d'allò que vam decidir a la Unió Europea fa 10 anys en la declaració de Lisboa. Només serem competitius per innovació. No serem mai més competitius per l'organització del treball o pels costos del treball. I això que dic queda molt bé, ho repetim molts, està molt bé, queda molt bé penjat amb un PowerPoint, però és molt complicat de portar-lo a la seva execució. Tant, quina és la condició necessària del que està passant al món quan anomenem revolució del coneixement? Vol dir, igual que en el segle XIX, aquells països que són capaços de tindre economies basades en el coneixement, que són capaços de ser competitius en termes d'innovació. La revolució del coneixement, per tant, quan parlem d'innovació, vol dir fer allò que ningú més fa, fer-ho els primers i fer-ho millor. Quina és la condició necessària? No suficient. Quina és la condició necessària? Quin és el carbó? Quina és la màquina de vapor actualment per la revolució del coneixement? La capacitat de generar recerca. La capacitat de generar recerca és aquell, deixi'm fer una comparació frívola, però és aquell carbó que tenien els anglesos i els alemanys que, associats a la màquina de vapor, els hi produeix aquell salt. En aquests moments, fer allò que ningú més sap fer vol dir, com a condició necessària, m'explicaré després, no suficient, tindre un bon nivell de recerca. Recerca de frontera. Permeti'm que també a vegades entrem en el tòpic de el que necessitem és una recerca molt propera en el nostre món empresarial, la recerca aplicada. És una discussió que no existeix en aquests països. No hi ha recerca bàsica i aplicada. Hi ha recerca bona i recerca dolenta. Hi ha recerca que significa que som els primers que descobrim quelcom que a més és rellevant i que a partir d'aquí és aplicable. Em permetran tres exemples. Un que va relacionat amb recerca bàsica en l'àmbit de la genètica. I l'àmbit de la genètica en l'àmbit agrònom. Els tomàquets cherry. Tots hem menjat tomàquets cherry. Cada vegada que vostès es mengen un tomàquet cherry, alguns centaus de dòlar entren a la Universitat de Jerusalem. El tomàquet cherry és una invenció de dos investigadors de la Universitat de Jerusalem, que en el seu moment són dos, i que a dia d'avui encara
cada any li reporta 100 milions d'euros a la Universitat de Jerusalem, 50 per la universitat, 50 pels dos investigadors. I això ha comportat que Israel sigui un dels primers països al món en producció de llavors. La conseqüència, una recerca bàsica. Un segon exemple. El segon exemple que posaré és d'una institució que el seu director avui està present en aquesta sala. Recerca bàsica en fotònica associada a nanomaterials. De fet, algú es dedica a fer recerca en com podem escalfar, com podem generar calor amb nanomaterials. Les regles de la física fan que generar calor a nivell nano no segueix les mateixes normes que generar calor, diguem-ne, en la nostra dimensió actual. Doncs algú publica allò que diem papers i està pensant en com reacciona i si podem generar calor a nivell de nanopartícules, i a partir d'aquí algú altre que s'interessa de com pot desenvolupar-se una aplicació, el que estudia és la possibilitat de fer depilació per làser de cabells rossos i blancs. No existeix la depilació per làser de cabells rossos i blancs. Per tant, pensin vostès, i en aquest moment a l'Institut de Ciències Fotòniques, Lluís Torner està avui amb nosaltres, està desenvolupant la possibilitat d'aplicació clínica, que voldria dir, imaginin-se vostès quin és el potencial a nivell del món de desenvolupar una tecnologia que pot comportar la depilació de cabells rossos o blancs que no és possible en aquest moment. Per tant, recerca bàsica en àmbits d'aplicació. Un últim exemple, que seria l'esforç més gran que s'està fent en el planeta Terra en termes de recerca. L'ITER, la fusió nuclear. L'ITER que s'està construint a França. L'oficina de licitacions de l'ITER la tenim aquí al costat, en el Besòs. 400 funcionaris europeus, això és poc conegut a vegades, la tenim aquí al costat. De fet, senzillament el que estem pretenent en un esforç més important que el que va significar en termes de despesa l'accés a la Lluna, de l'home a la Lluna, aconseguir la fusió nuclear. Si això s'aconsegueix, resolem probablement el repte més important que tenim com a planeta, és el repte energètic. I si això és així, probablement un descobriment d'aquestes dimensions canviarà també les relacions fins i tot de poder i d'equilibri entre les nacions al món. Tant tres exemples en aquest sentit. I com estem a Catalunya? Per tant, l'aproximació que vull fer entendre és si això està passant en el món, la condició necessària és tindre un bon nivell de recerca, perquè el coneixement el podem comprar. El que ens fa competitius és generar-lo. Això és el que ens fa diferents a la resta de països del món. Aquests són els agents que tenim en el sistema català i, per tant, la generació de recerca bàsicament pivotant sobre les 12 universitats i els més de 40 centres de recerca, amb tot un entorn de grans infraestructures o de centres tecnològics o de parcs científics. En aquest moment a Catalunya tenim 25.000 investigadors i 45.000 persones treballant en recerca i desenvolupament, món públic i privat. Vol dir un 1,5% de tota la població activa. Vol dir que comença a ser un sector molt rellevant en el nostre país. On estem? Algunes dades. Catalunya és el 0,1% de la població mundial. Produeix l'1% de la seva producció. 10 vegades més del que se'ns suposaria per habitants. I si ho pensem en un àmbit més competitiu, que és l'europeu, doblem. Som a l'1,5% de la població europea i produïm el 3% de la producció científica. Més dades. Això no és Esquerra Republicana de Catalunya. Això és l'European Research Council. El que els hi poso en aquesta gràfica són quants diners capten les nostres institucions, els nostres científics, dels diners que arriben a l'Estat espanyol. El European Research Council és un consell que senzillament reparteix a nivell europeu diners en els millors científics d'Europa. No hi ha distribució territorial, no hi ha aquí equilibri territorial, només hi ha diners pels millors. A un segon nivell hi ha els fons europeus en termes generals. En funció dels projectes, en funció dels àmbits, pot haver més repartiment.
I l'últim és els fons espanyols competitius. Bé, contra més competitiva és la convocatòria, més diners capten el sistema català de ciència. El 51% dels diners que arriben a Espanya es queden a Catalunya, amb un 15%, 16% de població que som. El 51%. No trobaríem cap exemple en qualsevol àmbit de fons europeus que sigui tan desmesurada la diferència. Després m'hi referiré. Això és per algun motiu. El model català és absolutament diferent al model de l'Estat espanyol. Alguna dada més? Això és possible perquè tenim un sistema universitari molt potent, tenim una universitat entre les 60 més importants del món, 4 universitats de menys de 50 anys entre les 100 millors del món, 2 universitats entre les 200 millors del món, i en centres de recerca, els he posat 3 exemples de centres que en diferents rànquings s'han situat el 2013 en la posició número 1 al món. En poques coses podem dir que som els primers al món. I això, lògicament, podem tindre diferents rànquings i pot ser discutible, però al final la intuïció, allò que ens podria referenciar, és que som, el nostre sistema és molt i molt bo. I faria una referència, i bàsicament tot això amb bastant menys diners de pressupost públic que molts àmbits o diferents àmbits o d'altres països. En les publicacions, Nature i Science són les revistes més rellevants en les quals els científics del món, els descobriments, com vostès saben, més rellevants, hi ha una competició enorme en el món perquè siguin publicats en una revista d'aquestes. Fixi's la comparativa, i aquesta és poc coneguda, articles per milió d'habitants en els últims 4 anys. Un país com França, 18 articles per milió d'habitants, Alemanya, 22 per milió. Catalunya està al mateix nivell gairebé que Israel, 33 i 32. És una dada molt i molt rellevant. Qui publica més al món? Els Estats Units, amb 45 per milió d'habitants. No estem tan lluny i estem a un mateix nivell com Israel, molt endavant de països com Alemanya o França. Espanya sense Catalunya se situaria en aquest 6,7%. Aquesta també és una dada molt rellevant. Abans els he dit, Consell de Recerca Europeu, diners que captem per milió d'habitants, els nostres científics, Catalunya se situa en el segon país de la Unió Europea. Per què dic de la Unió Europea? En termes de fons de recerca, dada interessant per aquells debats de què passa en l'àmbit de la ciència, participen dels fons europeus països que no són europeus, Suïssa i Israel. Precisament els que no són europeus són els que estan en les primeres posicions. El tercer és Països Baixos i després ve Catalunya. La diferència de model, i aquesta és una bona dada, és l'Estat espanyol sense Catalunya se situaria en aquesta posició, al costat d'Estònia, Portugal o Grècia. Nosaltres estem en una posició en termes de Suècia, Regne Unit, Dinamarca o Països Baixos. Aquesta és la primera declaració rellevant com a diferència de model. I una última dada, jo crec molt interessant. Fins ara hem parlat condició necessària ciència bàsica. Els fons europeus també treuen una convocatòria, proof of concept, és fer prototips. Aquells científics que tenen un bon nivell de ciència, si són capaços, a més, de, com amb el tomàquet cherry o com amb la depilació, fer un prototip d'allò per arribar al mercat. I la Unió Europea posa diners per prototips. Pocs, però en posa. Aquesta proporció que els he posat aquí no és en termes relatius, és en termes absoluts. En termes absoluts, Catalunya ha captat 16 recursos per prototips, quan Alemanya, amb 80 milions d'habitants, n'ha captat 20. Els alemanys, que són per excel·lència un país absolutament industrialitzat, amb un molt bon nivell de ciència, en termes absoluts, els científics alemanys, en un país de 80 milions d'habitants, capten a nivell d'excel·lència europea els mateixos recursos per fer proves de concepte, gairebé, que Catalunya. L'Estat espanyol, una altra vegada, el tenim a 19 captacions. Si traiem les 16, ens situem també una altra vegada a la cua. Quin és el repte o quina ha estat la clau de l'èxit? Per què ha passat això a Catalunya? Per què aquesta diferència tan gran?
per què som millors. I aquí faré alguna referència, no és aquella referència en ciència de no som ni millors ni pitjors, som diferents. No, aquí som millors. I som diferents perquè som millors. Ha passat per tres coses, bàsicament. Primer, una política de talent. La captació de talent, l'obsessió del nostre sistema per retenir i captar talent independentment de la seva nacionalitat. Aquest és un tret absolutament diferencial del sistema espanyol. Un programa com ICREA, avui tenim el seu director també aquí, és un programa en el qual s'ha obsessionat per donar un recurs a les nostres universitats i centres de recerca per captar talent. En aquests moments, per donar-los alguna dada, tenim 250 investigadors ICREA a Catalunya. Cada un d'ells crea de mitja 7 llocs de treball i aixeca 1 milió d'euros en recursos. Mai una política pública, probablement, ha tingut tant rendiment. Què fa la Generalitat de Catalunya? Pagar el seu sou. Sobre un sou es generen 7 llocs de treball i es genera una captació de quasi bé 1 milió d'euros. Per cert, els investigadors ICREA, el 50%, són de nacionalitat estrangera. Per tant, un sistema molt i molt internacionalitzat. Segon, les nostres universitats. Les nostres universitats, malgrat tindre una cotilla absoluta de la legislació espanyola, han sabut trobar les escletxes suficients per situar-se i internacionalitzar-se, com he assenyalat abans, en diferents rànquings, en les primeres posicions. Per tant, un sistema universitari que malgrat va amb una mà lligada al darrere per una cotilla de legislació que la fa amb una estructura, deixem-m'ho dir així, molt més propera a la mentalitat funcionarial espanyola, fa que malgrat això tingui la capacitat de buscar les escletxes legislatives per situar-nos també en les primeres posicions. Centres de recerca. Aquesta és l'única capacitat en la qual hem tingut plenes competències. I fa 15 anys es va dissenyar un sistema en el qual Catalunya definia unes institucions, fundacions de majoria pública amb gestió privada, amb mecanismes d'avaluació tant interna com externa, homologables als grans centres de recerca a nivell internacional. Aquí hem tingut competències plenes i vam, en termes d'avui, dissenyar el que podríem dir una estructura d'estat. Grans infraestructures científiques. En tenim tres. Són necessàries pel sistema, però fixen la prioritat d'un país. Un sincrotró no pots decidir en funció del color polític fer-lo o desfer-lo. Per tant, fixen la prioritat d'un país. I la tercera, i per mi la més important, consens polític. El sistema propi català que ha tingut aquest èxit d'universitats i recerca va començar amb un model diferent fa 15 anys. A l'àmbit governat per Convergència i Unió. Va continuar a ser governat per Esquerra Republicana, durant un poc temps pel Partit Socialista, després va tornar a Esquerra Republicana i en aquest moment l'àmbit està governat una altra vegada per Convergència i Unió. I malgrat tots aquests canvis, el model s'ha mantingut. Ha hagut consens polític perquè hi hagi una mateixa política científica en aquest país durant 15 anys. I pocs àmbits també del país podrem trobar aquest nivell de consens polític. I podem repartir, i aquest és un d'aquells àmbits en els quals no podem dir, i em tocaria dir-ho, el govern de Convergència i Unió, els diferents governs de Catalunya amb diferents colors polítics han aconseguit donar una estabilitat en el qual els nostres científics, les nostres universitats i els nostres centres de recerca s'han sentit prou còmodes per fer la seva feina i fer-la ben feta. I aquest és el retorn de país. Per tant, el que deia a l'inici, Catalunya som diferents perquè ho fem millor en aquest àmbit. Quin és ara el repte? El repte és poder analitzar com ens comparem amb altres països punters. No es veu, només donaré una referència. Això són dades de Catalunya, d'Israel i de Dinamarca. En totes les dades en termes de ciència, les tenim molt i molt i molt paral·leles. Fins que arribem a la despesa pública. A la despesa pública en recerca, Catalunya destina un 0,6%, Israel un 0,6% també. Dinamarca una mica més un 1%. On està la gran diferència? En la privada. A Catalunya és un 0,9, a Israel un 3,5, a Dinamarca un 1,9.
I aquí ve el gran repte. Catalunya en aquests moments té unes 280 startups, 4.800 a Israel. No està molt millor Dinamarca, que en té 300. Del que en la part final voldria parlar és de la incorporació a la revolució del coneixement. Tenim les condicions necessàries per incorporar-nos. Si mirem unes dades comparant-nos, com he dit, amb un país com Israel, tenim els mateixos estàndards de recerca, tenim la matèria primera, tenim els recursos naturals en termes de recerca. Per tant, som l'únic país del sud d'Europa que està en condicions de fer el salt tecnològic que va fer Israel en els anys 90 i 2000. Per tant, el repte és com som capaços de tot aquest estoc de coneixement traslladar-lo en el progrés econòmic i social del nostre país. Com ho fem? Ho fem incrementant la innovació del nostre teixit actual, del nostre teixit d'empreses, a través de les unitats de transferència del nostre sistema universitari, dels centres tecnològics, i incorporant massivament en la nostra petita i mitjana empresa la figura dels doctors. Som dels països que incorporem menys doctors en el nostre teixit empresarial. I hi ha un acord entre universitats, centres i patronals per incorporar la figura del doctorat industrial, que incorpora capital humà i incorpora processos d'innovació dins del nostre teixit. Però la més important és la segona. La més important és com som capaços de fer un creixement massiu de noves empreses. Estem en condicions de col·laborar amb centres de recerca i universitats, tenint les millors escoles de negoci del món i en la capacitat de tradició emprenedora que tenim en el país, que probablement l'havíem oblidat en aquests 10 anys d'un model molt més tancat a l'estil de l'Estat espanyol, fer el gran salt que han fet països com Israel, entorns com els de Califòrnia o entorns com els de Boston. I encara que a vegades ens sembli mentida, aquests entorns ens miren de tu a tu com l'únic lloc, torno a dir, del sud d'Europa que té la capacitat de fer-ho. Això vol dir, i no m'hi referiré gaire a la transparència que tinc aquí, això és un exemple com tants altres del que s'anomena la Vall de la Mort, però lo interessant és quins mecanismes podem construir des d'una idea arribar al mercat. Això està inventat. Lo important és si tenim la idea. Lo més rellevant és tenir la idea. Si l'hem de comprar, no som competitius. Però en aquests moments tenim un sistema que genera idees. L'únic que hem de fer és acompanyar-ho perquè ens arribi al mercat. I el gran repte de creació d'ocupació d'aquest país és precisament, sí, donar més competitivitat al nostre teixit actual, però sobretot crear empreses noves. I si en les mateixes dades tenim un país com Israel, que en els últims 10 anys el 25% del seu PIB són empreses de nova creació, el 25% del seu PIB no té més de 10 anys. Estem situats en el mateix punt que ells estaven fa 10 anys. Per tant, el repte en els propers 10 anys és assolir una situació en la qual puguem posar una transparència i diguem 4.800 empreses, tenim la massa crítica per poder-ho fer. I això resol absolutament un procés de creixement econòmic i social. I algú podrà dir, això vol dir creació d'ocupació només de molta alta qualificació. Sí, en les start-ups, però quan tens la creació massiva d'un número com 4.000 a Israel, 4.000 i pico empreses, totes aquestes, lògicament, necessiten infraestructures, necessiten serveis, necessiten tot a l'entorn amb un desenvolupament econòmic normal. Per tant, aquest és el procés punta que arrossega a tota la resta de sectors del país. Quines són les barreres per això que tenim en aquests moments, i per això ho relacionen el fet de no ser un estat, de no ser el regulador? El principal és que he dit fins ara que tenim la condició necessària. Quina és la suficient perquè el salt que han fet països d'aquest tipus el puguem fer nosaltres? Doncs no tenim capacitat normativa fiscal, ni tenim la regulació de les operacions de crèdit, ni mecanismes regulatoris respecte al capital risc o de business angels, ni regulació laboral, ni tenim els fons per projectes de recerca, no tenim els fons, tenim els mecanismes però no els fons, ni controlem el sistema de governança del nostre
capacitat legislativa respecte al sistema de governança de coneixement, ni podem regular els sectors estratègics, energia, telecomunicacions, ni estem presents a les institucions internacionals. Això podria ser absolutament substituït en termes de l'Estat espanyol. Ho podríem perfectament compartir. Quin és el drama que tenim en aquests moments? Que l'Estat espanyol no té aquest model. Per tant, cap de les decisions en tots aquests àmbits té cap interès per l'Estat espanyol en línia d'un creixement industrial de base de coneixement. Per què? Perquè no tenen la condició necessària. I si avui convencéssim a l'Estat espanyol que això és el que fan els països punters al món, trigarien ben bé 15 o 20 anys per situar-se on estem nosaltres. Hauríem perdut nosaltres el tren. Per tant, estic fent una aproximació, que jo la comparteixo, que no té a veure amb el dret que té Catalunya per història, per identitat, per llengua, que el té, sinó com una necessitat absoluta per incorporar-nos en un procés, igual que vam fer al segle XIX, ara de revolució del coneixement. Espanya ha tingut una economia molt tancada, basada en les grans privatitzacions de les empreses, antigament de l'INI, i actualment molt internacionalitzades, però molt basades o molt dependents del regulador. I, per tant, amb un component del mercat financer molt elevat, no amb la base industrial. Ha estat sempre la nostra. Durant un temps la vàrem perdre. Quan fa 10 anys qui no ha sentit allò de la indústria ja no té sentit. Lo important són els serveis. Al final la història ens ha demostrat que en tot cas la indústria es transforma, però indústria vol dir crear. I tornem a estar en aquell mateix punt. I ara no ens podem permetre el no fer el salt. Estem en condicions de fer el salt. Acabo amb una reflexió que feia la Fundació Crea Futur. Alguns de les persones presents me l'han escoltat alguna vegada. Podríem definir, simplifico molt, els països al món amb els vermells, els grocs i els blaus. Els vermells, països amb crisi econòmica i social, alt atur, dependència de la demanda interna, molt endeutament, economies basades en poc valor afegit, al sud d'Europa en termes generals. Al sud d'Europa, poca previsió de recuperar-se. Probablement es quedarà lineal, poca previsió de recuperar-se. Els països grocs, els emergents. Estic pensant bàsicament en Llatinoamèrica, no en tots els països, però Llatinoamèrica i alguns països d'Àsia. Estan creixent en el mateix model que creixia al sud d'Europa fa 10 anys. Sectors de poc valor afegit, depenent molt de la despesa pública, amb increments d'endeutament molt elevats. Si no fan res, i jo no dic que no ho facin, perquè aquest debat hi existeix, si no fan res, alguns d'ells poden col·lapsar absolutament com ha col·lapsat el sud d'Europa. I els blaus? Normalment són països o entorns de no més de 10 milions d'habitants, amb democràcies consolidades, amb un triangle molt important de confiança entre l'Estat, la persona i la societat civil, amb valors civils d'ètica i moral, amb riquesa sostenible però amb equitat, amb sistemes d'educació d'alta qualitat, recerca de frontera i, per tant, economies del coneixement. Aquests, en termes generals, són els països que se'n surten al món, aquests són els països que formen part del que anomenem la revolució del coneixement. I on està Catalunya? Catalunya té 7 milions d'habitants, tenim tradició democràtica, no competirem amb els anglesos, si no volen que siguem el primer parlament, doncs serem el segon parlament de la història. Tenim una societat civil molt activa. Catalunya, i si pensem en el segle XIX, s'ha construït sobre la seva societat civil. No és nostra la tradició dels estats molt forts, de l'estructura d'estat molt forta. Ha estat una base, tradició nostra, societat civil activa. Els valors cívics del catalanisme polític com a transversalitat de cohesió social. Un nivell, com els he dit, d'educació i d'universitats molt alt. Recerca de frontera i una base industrial molt important. Què és el que ens falta? Probablement, si construïm un nou país, sí tenim tradició democràtica, però formem part de l'estructura política que va derivar de la transició.
Probablement en un nou estat és important tenir un nou model de participació democràtica. Donaria per una altra xerrada, però voldria dir que en un nou país no podem tenir les mateixes estructures de partits, no podem estar votant com a ciutadans només una vegada cada 4 anys. Per què? Quan tenim una democràcia no parlamentària, o sí parlamentària, vull dir, no podem votar, per què no? A més, doncs, des del cap del que pot ser una oficina pressupostària, passant pel cap del que pot ser una agència d'ajuts competitius a la recerca, o el cap de policia, el cap de bombers, o qualsevol responsable com podria ser la sindicatura de comptes. Repartir el poder és important en les democràcies que són profundes. Confiança entre el ciutadà, societat civil i administració no la tenim en aquests moments. I, per tant, la capacitat de fer un contracte de confiança entre l'organització dels serveis civils, entre la capacitat que té la societat civil de repartir el que pot ser un estat del benestar eficient. I això vol dir confiança entre les persones, la política i la societat civil. El concepte de meritocràcia que el podríem estirar absolutament en tots els estaments de la nostra societat. Una societat del benestar equitativa. Podem defensar un creixement econòmic exponencial amb el que acabo de dir. Però només és legítim si ningú queda al darrere. Rebutgem conceptualment l'individualisme personal de l'explotació de l'home per l'home, igual que cap persona pot ser sacrificada en nom de la comunitat. Definir una economia del coneixement i, per tant, per poder esdevenir un nou país, tenir l'estructura d'un estat, com qualsevol altre país al món. Podem ser, per tant, un dels països blaus del món. L'aproximació que faig precisament és no només ser un país més dels normals que hi ha al món, sinó no ser un més, ser un dels blaus com l'he definit abans. I acabo aquí. Al segle XIX vam tindre una revolució industrial que va comportar la renaixença cultural, econòmica i política. Durant 100 anys hem estat construint en aquest sentit. Avui al món existeix la revolució del coneixement. Catalunya torna a estar en condicions d'incorporar-se a la revolució del coneixement. Però paral·lelament, exactament igual que en el segle XIX, s'esdevé en el país una revolució democràtica d'una majoria de ciutadans i ciutadanes que volen esdevenir estat. Per tant, el paral·lelisme entre incorporar-nos en ser un dels països blaus del món, conjuntament amb la revolució democràtica que comporta que una majoria de ciutadans ho vulguin ser, ens porta a una finestra d'oportunitat, a una oportunitat única que no ens podem perdre. Després de 100 anys, estem en la situació òptima en la qual puguem esdevenir un estat independent. Acabo amb una cita, alguns de vostès me l'han escoltat, he fet diverses referències a Israel. Simón Pérez, president d'Israel, ell deia que en moments de crisi, de profunda crisi, el més evident és que un ha de ser prudent. La prudència és molt elemental. I ara estem en una situació de crisi. I ell deia, i probablement el més prudent en un moment de crisi és atrevir-se. Crec que tenim una finestra d'oportunitat. Revolució democràtica dels nostres ciutadans, amb la voluntat de ser. Revolució del coneixement per esdevenir un dels països capdavanters al món. Estat en procés de descomposició. Això ens permet una finestra d'oportunitat per atrevir-nos. Probablement, atrevir-nos històricament ha estat sempre un dret. Jo crec que en aquests moments, a part de ser un dret, és un deure ètic i moral amb les generacions que han de vindre després de nosaltres. Esdevenir un estat independent és possible i, torno a dir, és no només un deure, sinó un dret, perdoneu, no només un dret, un deure ètic i moral amb les generacions que vindran després de nosaltres. Moltes gràcies.